les teves mans de terra, el teu cor de vidre, el teu cos d'aigua, el teu cony de lava, els peixos que salten del teu cony, el mar que acaricia el teu cony, el teu cos de mar mineral, el teu clítoris còsmic, la formació dels planetes dins del teu cony, l'esclat de llum dins del teu cony, la dona real del món, les teves roques d'aigua, la palpitació del teu cony dins el meu cervell, el ritme musical del teu cony, com si fos una banda musical, el teu cos inacabable, la teva vagina amb la llum del migdia, el teu cony obert, com tota la llum oberta que hi ha damunt la terra, el teu cony. Jo entrant dins el teu cony còsmic, com si fos una càpsula espaial. Jo emprenyent el teu cony dins l'espai, per flotar tots dos dins l'espai. El teu cony, l'enciclopèdia de la vida, la tecnologia dels avions, el teu cos mineral, els teus precipicis, totes les teves muntanyes de neu dins de la meva boca, tot l'aire que circula per les valls, totes les flors arrencades amb la meva boca, tot el teu cos dins el meu cor, els teus pits de cocaïna, les teves arrels de vin, els teus canelons i el teu humus, el teu cony, el meu pastís preferit de poma, la meva paraula per sobreviure al món, el teu cony. La pastilla antidepressiva, el teu cony, el metge i el pacient del món, el teu cony. La paraula que buscàvem a escola, amagats amb el senyor Pompeu Fabra, el teu cony. Tots els aliments del teu cos, dins de la meva boca, totes les paraules que m'has dit, menjant, bevent i follant. El teu cony d'herba, el teu cony de roselles, el teu cony rajant de les fonts del Llobregat. Totes les ones del mar que sento dins del teu cony. Els canvis climàtics també, dins del teu cony. Les olors dels vermuts de festa major, amb la banda municipal, interpretant els crits de plaer del teu cony. Tota la pols del temps dins del teu cony, tota la pols de totes les pedres, de tots els planetes i totes les galàxies, tota la pols acumulada durant segles i segles, tota la força de l'espai dins del teu cony, i tots els altres conys que han estat oberts per l'amor. El teu cony, amiga meva, la font del món.